Sigueu benvinguts i benvingudes a DUCAC. Benvinguts al professorat, també les famílies i directament tots els nois i noies preocupats per l'educació audiovisual. L'educació en els mitjans de comunicació i per als mitjans de comunicació és una assignatura pendent al nostre país. I tanmateix és una matèria molt important, i més ara que tants nois i noies, ja des de ben petits, viuen envoltats de pantalles de totes les mides i s'involucren cada vegada més tant com a receptors com a emissors dels missatges. En aquesta web que l'ha preparada el Consell Audiovisual de Catalunya, el CAC, hi trobareu tota mena de materials per omplir aquest buit educatiu. Us oferim una pila de recursos que contribueixin a suscitar actituds crítiques envers els mitjans de comunicació, que ajudin l'alumnat a interactuar amb les pantalles, que els donin eines per fer ells mateixos creacions audiovisuals en línia amb l'educació en valors. Què trobareu dins de DUCAC? En primer lloc, una sèrie d'unitats didàctiques, 4 sobre la informació i les notícies, 4 sobre els productes de ficció, les sèries, els personatges, etc. 2 sobre la publicitat i els seus valors, tant positius com negatius, i 2 més sobre el món dels dispositius mòbils. També hi trobareu uns vídeos tutorials que expliquen d'una manera molt gràfica el més elemental de com es prepara un rodatge i com se'n fa l'enregistrament i l'edició. Què més? Sí, uns itineraris transversals sobre temes concrets que afecten especialment els adolescents i, de retruc, mestres i famílies. D'aquests n'aniran apareixent un cada trimestre i el primer d'ells, per exemple, tracta sobre els estereotips de gènere, com identificar-los i com combatre'ls. Tot això ho trobareu aquí, a EDUCAC. Ens agradaria que entre tots ens ajudéssiu a fer més coneguda i més viva aquesta web, perquè l'equip del CAC estem convençuts que tot el que hi ha aquí és important i és útil. Els mitjans de comunicació ens forcen a mirar les coses des d'uns marcs determinats. Eliminem aquests marcs i construïm-ne uns de propis.